vist unes quantes imatges del tema que parlarem avui. Benvinguts a aquest nou cicle de Converses La Pedrera, que està dedicat aquest cop a analitzar i debatre el tema d'acció i reflexió. El que es pretén amb aquest cicle és facilitar un diàleg entre dues persones, dues personalitats destacades de diferents àmbits del saber i del coneixement, que tenen rellevància pública i que ens aporten la seva experiència des d'una perspectiva vital, intel·lectual i també acadèmica i del coneixement. Com vostès saben, vivim en temps de canvi. Hi ha gent que diu que vivim en un canvi d'època, no només en una època de canvi, sinó en un canvi d'època, en el que moltes coses trontollen al nostre voltant. Moltes vegades ens aixequem al dematí i tenim la sensació de que el terra es mou als nostres peus. No només en l'àmbit de la política o de l'economia, on veiem canvis molt sobtats i algunes vegades de gran transcendència, sinó també en el món cultural i dels valors. I precisament per això és molt important poder tenir espais on reflexionar, on aturar-nos a pensar què ens està passant, d'on venim, però sobretot cap a on anem. Com és la societat que estem construint entre tots. El moment que vivim es caracteritza per dos trets per mi fonamentals que dificulten molt la comprensió de la realitat en la que vivim. Un element és la complexitat i l'altre l'acceleració dels temps. Entendre qualsevol de les coses que ens passen en la nostra vida quotidiana, entendre per què pot caure un avió al mig dels Alps perquè algú s'ha trastornat momentàniament, entendre tantíssimes coses que podem llegir en el diari requereix uns coneixements, un nivell de maduració, d'elaboració molt elevat perquè vivim en una societat caracteritzada justament per la complexitat. Tot és molt complex. En tot intervenen diferents factors, diferents elements que intervenen en diferents direccions i moltes vegades molta gent se sent perplexa, se sent impotent, moltes vegades perquè no pot comprendre què és precisament el que ens passa. L'altra qüestió és l'acceleració dels temps. Vivim en un món que viu en un procés permanent de transformació i de canvi accelerat. Daniel Innerarity ho té molt ben descrit en els seus llibres, particularment en un llibre que es titula El miedo al futuro, on explica com aquesta urgència del canvi permanent i de l'adaptació permanent al canvi ens produeix una gran quantitat d'angoixa i una gran ansietat respecte del futur. I parla inclús que ja no tenim una relació respecte del futur, de projecte, de creativitat, sinó més aviat de por, de recança, d'incertesa. La paraula incertesa seria una de les que dominaria els nostres temps. Vivim en una sensació permanent de provisionalitat, d'incertidumbre, d'incertesa, de vulnerabilitat i fins i tot, com deia l'Innerarity, de por al futur. En aquestes condicions, què hem de fer? Com podem enfortir la ciutadania? Com podem enfortir-nos individualment participant en un projecte col·lectiu? No hi ha dubte que el nostre futur col·lectiu depèn del que decidim entre tots i, per tant, del compromís cívic i personal dels ciutadans, de cada un d'ells, perquè la col·lectivitat es fa amb l'acció de molts ciutadans. De la creació d'una ciutadania crítica però responsable que participi i es converteixi en actor de la presa de decisions. Tots som responsables del nostre present, però sobretot som responsables del futur que deixem, sobretot els nostres fills. Com es construeix aquesta ciutadania? De què depèn que les persones puguin assolir i posar en pràctica una consciència cívica? Doncs d'això parlarem avui. Acció i reflexió és el primer tema a tractar en aquest debat i el tractem amb dues persones que tenen perfils diferents, molt conegudes de tots vostès. No caldria que es presentés, però ho faré, perquè és de cortesia fer-ho, però veuran que primer per edat, segon també probablement per trajectòria personal, poden aportar punts de vista molt complementaris sobre aquesta qüestió. Joan Rigol va néixer a Torrelles de Llobregat l'any 43. És doctor en filosofia i teologia i va fer estudis d'administració i direcció d'empreses. Entre el 77 i el 80 va ser secretari general de l'Organització de la Petita i Mitjana Empresa de Catalunya, la PIMEC.
Va ser diputat al Congrés entre el 79 i el 83 per Convergència i Unió i representant de la Generalitat al Senat al 1993. Va ser vicepresident primer fins a l'any 1995 d'aquesta cambra. Conseller de Treball entre el 80 i el 84 i de Cultura entre el 84 i el 85 i al 99 va ser escollit president del Parlament de Catalunya. És a dir, una dilatadíssima trajectòria i, a més, és autor d'una llista llarga de títols i de llibres que poden trobar. Alguns segurament estan exhaurits perquè no es reedita tot el que s'hauria de reeditar, però molts d'ells es poden trobar. El professor Salvador Cardús, també el deuen de conèixer i el deuen de seguir també a través dels seus articles, fonamentalment al diari Ara, que jo no me'l perdo cada vegada que fa el seu article. Va néixer a Terrassa l'any 54, és llicenciat en Ciències Econòmiques i doctor en Ciències Econòmiques per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat fellow visitant seguidor del Fitzwilliam College de la Universitat de Cambridge al 1993 i visitant investigador de l'Institut Europeu d'Estudis Universitaris de Cornell als Estats Units. Això va ser l'any 2005 i també va estar al Queen Mary College de la Universitat de Londres el 2006. Ha estat degà de la Facultat de Ciències Polítiques i de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona entre el 2009 i el 2011 i ara mateix és professor titular de Sociologia i imparteix cursos d'Epistemologia i Sociologia de la Comunicació. També poden seguir-lo en diferents emissores de ràdio i diaris on està comentant permanentment les coses que es passen en la nostra actualitat. Bé, la conversa serà oberta, diríem, sense regles, és a dir, que tant com ells vulguin parlar, si ells no parlen jo els estimularé, alguna vegada els hi posaré una miqueta d'estímul perquè, diríem, es confrontin dintre de la cortesia, que segur que és així. No serà fàcil. I volia començar per vostè, senyor Rigol. Des de la seva llarga experiència en el compromís social, ara mateix, per exemple, està al Consell Social de Càritas, i també des de la perspectiva d'un polític de llarguíssima trajectòria, que ha estat a totes les cambres i ha estat representant dels ciutadans durant molts anys. I també membre d'un partit d'una orientació político-ideològica democristiana molt concreta. Què creu que afavoreix i què dificulta en aquests moments l'assumpció d'un compromís cívic? I en el seu cas, quines han estat les motivacions que l'han mogut i el mouen a participar en tots aquests moviments en els que ha estat? Quan et diuen que tens una trajectòria llarguíssima, t'estan dient que ets molt gran, i així ho interpreto. A veure, el meu compromís fonamentalment ha sigut polític al llarg de la meva trajectòria i va començar a l'any 75-76 que ens vam trobar un grup d'amics i vam dir ens hem de comprometre a la política. I vam anar tenint entrevistes amb els diversos partits polítics que en aquell moment emergien, diguem-ne, de la clandestinitat. A veure, primera cosa, en aquell moment el compromís polític anava molt junt a les ideologies i a les maneres de tenir, de pensar de cada una de les diverses opcions. Vam optar per una, i encara hi som, però sempre era en funció de com volíem que funcionés la societat, a mig termini i a llarg termini, els grans valors que ens havien, diguem-ne, de portar cap allà. La gent de la meva generació va assumir el compromís, en aquest cas meu polític, a través d'aquesta visió dels diversos valors per poder transformar la societat. I hi anàvem, diguem-ne, amb una gran il·lusió en aquest sentit. Si ara surto al carrer i pregunto amb un senyor que passa per aquí, per davant de la Pedrera, i li dic, vostè creu que pot transformar la societat? Segurament em diria que no es veu en cor, que l'únic que intenta és subsistir com pot a dintre d'una societat d'aquest tipus. Per què? Perquè en el fons hi ha tota una colla d'entramats d'interessos que fa que els ciutadans anem a remolc dels fets més que no pas tinguem, diguem-ne, aquella capacitat ciutadana de poder transformar tot això. I si ho anem analitzant, veurem una societat que en el fons el que ens està dient és que ens hem d'espavilar individualment perquè si no, no tens sortida. Jo recordo una expressió d'un sociòleg que alguns d'aquí segur que apreciem, que és l'Ulrich Beck, que es va morir no fa gaire,
que deia la nostra societat és aquella que és capaç d'agafar els problemes col·lectius i traduir-los només a nivell individual. I quan un està parat, doncs s'ha d'espavilar el que està parat, encara que no hi hagi feina per trobar. El que està amb un problema d'això s'ha d'espavilar molt ell. Per tant, segurament la meva primera impressió és que hem fet una societat on hem posat per sobre els interessos econòmics i de pura supervivència per davant de tot, sense un projecte de cap on volem tirar, diguem-ne, el conjunt de la societat. I aleshores veus una gran insatisfacció d'aquesta situació i el que sí que veus que va emergint és aquella insatisfacció que hi ha sense propostes concretes. I per tant estem més en un camp, diguem-ne, de la solidaritat dels que ho passen pitjor i dels que ho passen malament, més que no pas proposar el poder sortir-nos, diguem-ne, de la situació en la que estem perquè ens supera molt. Aquest seria un primer retrat, que després, si volen, ja el aniré explicitant, de com ho veig. Podem entrar en cada, perquè ha dit 4 o 5 coses que segur que podem desenvolupar i haurem de desenvolupar més. Però és, de fet, el que diu, tot i tenir absolutament raó, com diu, és una mica contradictori amb la percepció que tenim dels darrers anys, oi, professor Cardús? A Catalunya hem tingut ocasió de veure, en els últims 5 anys, per no anar més lluny, unes grans demostracions ciutadanes, unes grans manifestacions de voluntat col·lectiva i de lluita, des del 15M, les places del 15M, a les diades, passant per entitats com Òmnium Cultural, que té un ascendent impressionant, o 50.000 altres, l'ESPA, de les hipoteques, etc. Per tant, vol dir que hi ha aquesta tendència general, però també hi ha una resposta a aquesta cultura més individualista i més general. Com valora el moment aquest? A què creu que és degut tot això? A veure si sé situar-ho, per no entrar a rematar directament la qüestió. A veure, parlar del compromís a mi em sembla que és fonamentalment, almenys des d'una perspectiva sociològica, és parlar dels vincles que els individus tenen amb la seva comunitat. I aquest compromís, que és una expressió elegant, és una expressió retòrica d'intel·lectuals, però la gent ho viu no necessàriament expressat amb aquesta idea, ni tan sols ho viu com una cosa transcendental. Ho viu, diríem, com, jo què sé, vinculat amb les seves lleialtats, amb els seus hàbits de cada dia, la vinculació amb la teva dona, o en el meu cas, o la vinculació amb els fills, o amb l'escola dels fills, és un vincle que tu tens amb el teu entorn. I per tant, que sí que en alguns moments s'expressa de manera més èpica i amb uns continguts més generals, però a mi em sembla que el primer esglaó del compromís és aquest, de la teva relació i el teu vincle amb la comunitat. És veritat que hi ha circumstàncies socials, com les que apuntava abans en Joan Rigol, que poden afeblir el vincle, és a dir, que et poden tancar en la teva pròpia experiència individual, però n'hi ha d'altres que, al contrari, que exciten, diguem, o que afavoreixen el vincle. A Catalunya què ha passat? Doncs a Catalunya ha passat que de cop i volta, diguem, s'ha accentuat de manera molt clara, a partir ja d'una base associativa important, d'una societat civil activa, que a vegades la tenim no tant per mèrit, diríem, propi dels catalans com pel fet de no haver tingut un estat que pogués suplir el paper que feia aquesta societat civil, i moltes vegades ha sigut per una qüestió de suplència. Si Òmnium Cultural neix en el seu moment és per fer suplència. Si haguéssim tingut un Ministeri de Cultura, probablement Òmnium no existiria o no existiria d'aquesta manera, i així successivament. Però a partir d'una base d'una societat civil ja sòlida, de cop i volta, o no tant de cop i volta, però d'una manera molt accelerada, la societat catalana s'ha sentit compromesa col·lectivament amb un canvi de fons. No és contradictori el que deia en Joan. Jo crec que el que deia en Joan és el to general i el que passa a Catalunya és l'excepció, és una excepció que altres han viscut en altres moments de la seva història,
però que té a veure amb aquest reforçament del vincle, de la voluntat de transformació, amb la possibilitat de tenir l'esperança de transformació, és a dir, que si surts al carrer, alguns et diran no es pot fer res, però en trobaries tota una altra colla que et dirien no és que no es pugui transformar, és que a més farem un estat, que per dir-ho així, ja posant-se a dir-la grossa, ja diem el que és més complicat de tot. Jo crec que, en fi, també ja n'anirem parlant, però jo crec que ha ajudat aquesta circumstància, perquè sempre reforça els vincles, les dificultats. Passar dificultats no ens fa més solidaris, reforça el vincle, ni que sigui per necessitat. Els vincles familiars s'han reforçat molt aquest temps, i dificultats no em refereixo només a les econòmiques, sinó també a les polítiques, les generals, la consciència que no era possible un canvi polític de fons, la consciència de la crisi del marc polític en el que ens trobàvem, que s'estava debilitant, que primer ho vam provar amb una reforma de l'Estatut, però després la societat civil agafa el protagonisme. A vegades també, relaxa els vincles la sobreprotecció de l'Estat. I jo crec que a Catalunya el sentir-nos desemparats per l'Estat, sentir-nos abandonats, ha reforçat els vincles també. Hem pensat que o ens espavilàvem, o l'Estat o les estructures d'Estat no estaven en condicions de poder ajudar-nos a superar les dificultats que teníem. Per tant, jo diria que, en fi, més enllà del que són els moviments generals propis, com dèieu, de la complexitat, etc., alguna cosa m'agradaria després també puntualitzar sobre el que dèiem, però més enllà d'aquest context general, nosaltres estem vivint una situació d'excepció en la que una part molt gran de la societat, molt gran, és capaç de mobilitzar-se, però no només els 11 de setembre. Jo sempre dic que això és el menys important, això és el que llueix internacionalment, però el que és impressionant és la quantitat d'activitat que cada setmana tants voluntaris fan, tantes activitats, conferències, jornades, assignatures, és una mobilització brutal, poc visible, poc quantificable, però impressionant, jo crec que això és el que li dona força. Jo voldria agafar el concepte aquest de compromís amb el qual has arrencat. És a dir, hi ha una visió de nosaltres mateixos que per mi és fonamental tenir-la clara. És a dir, les persones som capaces primer de conèixer, per això tenim enteniment, som capaces d'estimar, el qual vol dir que som capaços de sortir de nosaltres mateixos d'una manera gratuïta, no se'ns defineix només per l'interès propi i per la supervivència pròpia, sinó que som capaços de sortir de nosaltres mateixos, i portem a dintre el gran valor de la llibertat, que la llibertat no és fer el que et doni el gust i la gana, sinó que la llibertat és la capacitat creativa que tu tens a l'hora de sortir de tu i d'anar de cara als altres. Això em recorda una cosa que quan vaig entrar en política em va dir un polític important. Em va dir, escolta, ara amb aquest compromís el que et passarà és que has de deixar la família en un segon terme. Jo no m'ho vaig creure ni m'ho he cregut mai. La meva projecció política és filla de la capacitat que tinc de sentir-me vinculat amb estimació amb la meva família. El que potser hi podré dedicar menys temps, però la força que porto a dintre em ve precisament d'aquest primer àmbit, que és aquest. I després en tinc un segon, com amb aquests cercles concèntrics, que són la gent que tinc propera a mi mateix, en la qual m'hi he de sentir unit. I m'hi sento unit per raó d'amistat i per raó de proximitat. Però més enllà d'això, jo sóc capaç d'estimar el meu país, a la meva nació. I sóc capaç d'estimar-la perquè em dona la cultura, em dona la llengua, em dona una comunitat d'una història comuna, em dona la força per poder treballar junts el nostre futur, em dona tot això. I aleshores el meu compromís amb totes les seves, diguem-ne, mira, jo vaig anar a parar això de vicepresident del Senat, que em queda llunyíssim, però els cercles es van fent a mesura que, diguem-ne, que la trajectòria personal te'ls va obrint. Doncs tenen tots, per mi, el mateix nucli
que és la capacitat que tenim les persones d'obrir-nos de cara als altres i d'intentar el millor per la gent que tenim al nostre voltant. Començant, ja dic, per la família, continuant pels que tenim a propers, en el treball, etc. I, sobretot, al meu entendre, i aquest és també el meu compromís, amb edificar la meva nació de tal manera que no sigui només una suma d'interessos individuals, sinó que sigui una comunitat el més humana possible. I aquest és, diguem-ne, l'aventura que em permet a mi que el compromís no sigui només una exigència, diguem-ne, d'un còdex que tinc i que me l'han descrit des de fora, sinó que em surti de mi mateix. Aquest és per mi una mica l'esquema, diguem-ne, amb el qual jo intento funcionar. El que passa és que a mi m'agradaria, després ja continuarem amb l'acció política cap al final, diríem, però a mi m'agradaria aprofundir una miqueta més en un aspecte que ha sortit en tots dos, que és la qüestió del compromís individual i què motiva aquest compromís individual. De fet, parlàvem d'una situació d'excepcionalitat, quan hi ha necessitat, quan hi ha una opressió, quan hi ha una situació, diríem, d'agressió, que perceps que hi ha una agressió, sigui econòmica o sigui política, mou a la gent a defensar-se o a construir el que sigui. Però això diríem que pot servir per circumstàncies concretes. Però m'agradaria analitzar les tendències generals, perquè probablement aquí a Catalunya tenim la sort de que encara probablement es viu l'espírit europeu, que podríem dir de la cultura europea, que té bases cristianes, de compromís social, té fins i tot en l'ateisme, un filòsof com André Comte-Sponville ha defensat que des de l'ateisme la necessitat dels individus de tenir comunió, de comulgar, en el sentit no comulgar a missa, sinó de comulgar amb els demés, de tenir una causa compartida, una lluita o una esperança compartida amb els demés. I una espiritualitat. I una espiritualitat, efectivament, que no té per què ser religiosa, pot ser també des del... Bé, això, aquesta tradició humanista, que té arrels profundes, xoca, probablement, amb una tendència més anglosaxona de l'altra banda de l'Atlàntic, amb les teories polítiques i ideològiques que acompanyen el neoliberalisme econòmic, que fa que l'individu sigui, diríem, la mida de totes les coses. L'individualisme consumista és el que promou. I l'individualisme consumista és, per definició, insolidari. Hi ha aquest autor francès, Houellebecq, que és ara molt seguit, que molts dels seus personatges són el prototipus de nihilisme, és a dir, aquest individu que només pensa en satisfer les seves necessitats i que satisfer la seva necessitat és el leitmotiv de la seva vida i que no pensa en els demés. Clar, per fer voluntariat cal, per tenir una presa de consciència sobre les necessitats dels demés, cal tenir capacitat d'empatia. I si la cultura i l'educació que rebem ens porta a no preocupar-nos més que de les nostres pròpies necessitats i, a més, plantejar-ho en termes antagònics amb els demés, aquí tenim una pugna. Hi ha un altre filòsof que ara està molt de moda, Byung-Chul Han, que és un filòsof alemany que està a Freiburg i que ha escrit aquesta La societat del cansament. Allí com veu com els individus interioritzem les necessitats d'aquest model de producció per la via de l'individualisme consumista més insolidari. Salve-se el que pugui. Llavors, com evolucionarà això? Perquè aquí, afortunadament, tenim signes d'esperança, però la tendència general i la cultura general és... Jo ara seré una mica així, no diré provocador, però una mica estrany. Sí, no només que per provocar, és simplement perquè és el que penso i ja sé que això no encaixa gaire amb tot plegat. Però jo a vegades tinc la impressió que el món dels intel·lectuals, vull dir que seré estrany perquè seré una mica antiintel·lectualista, el món dels intel·lectuals és un món que necessita pintar un escenari dramàtic perquè s'hi sent confortable pintant-lo, és a dir, dibuixant unes catàstrofes d'una magnitud enorme. I jo no la comparteixo, aquesta visió. És a dir, el contrari de l'individualisme no és la solidaritat, és el gregarisme. Per mi el gran perill de la societat és el ser gregaris. L'individualisme o el foment de l'individualitat a mi em sembla excel·lent, que vol dir el foment de la consciència, del compromís, precisament. Però no és aquest individualisme que parlàvem, no? Sí, però aquest altre individualisme que és construït intel·lectualment
jo no l'acabo de veure. Per exemple, als Estats Units és una de les societats més solidàries que existeixen. És a dir, nosaltres som uns aprenents. Allà, precisament perquè l'Estat té un paper petit, les comunitats religioses, que d'altra banda són molt rellevants perquè hi ha un 70 o un 80% de pràctica religiosa i d'adhesió, jo que sé, organitzen el portar els avis als hospitals perquè no hi ha ambulàncies gratis, organitzen l'atenció a les criatures. Jo, les poques vegades que he estat allà, he vist com un grup de famílies d'un barri són capaces d'organitzar una llar d'infants per ajudar-se i cada dia una família diferent porta el menjar de tots els altres. És a dir, els comportaments solidaris, i em podria ara posar, podria passar el vespre explicant casos d'aquests, t'adones que a vegades una cosa és el retrat que fa, el retrat de l'escena política, que efectivament és competitiva, però en el pla de la gent, en el pla de cada dia, hi descobreixes una capacitat de compromís extraordinari. Per tant, jo no sé si és veritat que ara vivim pitjors moments, més individualistes, però aquesta és l'altra gran qüestió amb la que jo no acabo d'encaixar. Diríem que Bauman no té raó. No tinc la impressió que anem a pitjor. Em torna a semblar un discurs intel·lectualista. És a dir, perquè, què voleu dir, que fa 50 anys érem més solidaris? Fa 50 anys, si haguéssim sortit al carrer, ens hauríem trobat gent que pensava que sí, que s'havia de transformar la societat. Ostres, al contrari. Sabeu, jo ho veig així, miro de ser breu, però miro d'explicar com jo ho veig. El que sobretot ens ha espatllat, diríem, o posava en risc els vincles de solidaritat, el compromís, ha estat sobretot aquests últims anys de creixement econòmic desbordat. I per tant, la pèrdua de consciència de que som incerts. Per mi la incertesa no és res dolent. Em faig tips de fer conferències fent l'elogi de la incertesa, perquè la incertesa ens acosta a la nostra condició humana. Som gent fràgil, els individus som fràgils, ens poden creuar els cables i estavellar un avió amb 150 persones dins, perquè som fràgils, perquè no som sòlids i socialment som fràgils. I la incertesa, si un no té consciència de la incertesa, no és capaç de combatre contra aquesta incertesa. Durant uns anys ens havíem cregut que tot anava segur, que mai no tornaríem endarrere, que tot anava endavant, que els preus de les cases no baixarien mai, que no ens deixaria mai ningú sense feina, que l'Estat ho subvencionaria tot. Aquesta confortabilitat, per mi és el que havia posat en risc els últims anys el compromís, per exemple, en el món de l'educació, que és un món que conec més, què és el que havia dissolt els llaços, els compromisos dels pares amb l'escola, amb desconfiances mútues, aquesta actitud, diríem, deixatada, produïda per un excés de confortabilitat. La represa, que és probablement un dels pocs fruits positius de la crisi que hem passat, la redescoberta que som gent fràgil, jo crec que reforça la consciència o la necessitat del vincle. Mira, quan jo vaig començar a estudiar sociologia, ho vaig fer després de llegir un llibre que es diu La imaginació sociològica, d'Albrecht Mills, que en el primer capítol explica que l'objectiu de la sociologia és convertir el malestar en compromís i la indiferència en comprensió. I deia, la sociologia és una qualitat, no professionalment, sinó una qualitat que hauríem de tenir en una societat com la nostra per tal de produir aquest canvi. Però és que aquest llibre és escrit als anys 50, no al segle XXI, a mitjans del segle passat, ja ho dèiem això. Ja parlàvem de malestar, ja parlàvem d'indiferència. A vegades llegeixes llibres d'això, de fa 50 o de fa 60 anys, i dius, però és el mateix. No ens fem... Jo aquesta cosa, aquesta evolució, diguem, en negatiu, no la sé veure per enlloc. Jo, simplificant-ho molt, i no sé si contestant exactament el que tu dius, crec que hi ha com dos elements. L'un, la capacitat que tenim les persones de desbordar, diguem-ne, qualsevol esquema. A la nostra societat, el 99% de la gent és bona gent i va amb bon cor, i si se li demana un cop de mà, te'l dona. Això, la immensa majoria.
L'altre pol d'aquesta... Ara t'has passat d'optimista. Sí. Jo ho soc molt, però ara el 99 ja no t'ho sabria dir. És igual, el 90. Això, davant d'un sociòleg diu un percentatge, com poden veure... Vaig en contra els percentatges. El sociòleg té les estadístiques. No, res, jo d'estadística res. És a dir, la immensa majoria de la nostra societat és bona gent i només cal veure com en un moment de crisi estem aguantant aquesta crisi. Abans deies estàs a Càritas. Escolti, la quantitat de voluntaris que tenim a Càritas és una expressió claríssima d'això. I la solidaritat que es dona en els replans en què un treballa i l'altre li porta el crió a l'escola, etc. Això funciona a la nostra societat d'una manera extraordinària. Les mares. Sí, això és així. Deixin-me dir a l'altre cantó d'aquest pol, que és el següent. Rebem un missatge permanent en què les grans qüestions són econòmiques i en aquest món econòmic nosaltres som consumidors productors. Si produeixes, podràs consumir. I per poder produir has de consumir per poder donar feina als qui d'això. Aquesta visió de la societat s'imposa també a dintre del conjunt. El cor de la gent és superior a aquest esquema, però encara això pesa com una llosa en el conjunt. Quants pares, per exemple, jo recordo en una època que havia estat en el món de l'educació, nanos que tenien 10 i 12 anys, portaven un suspens a casa i els pares tremolant dient, escolta, vols dir que es guanyarà la vida el meu fill quan sigui gran? És a dir, allò que deies abans, una por al futur. El futur no és el desplegament, sinó que és una certa por d'uns riscos que no podrem controlar. Aquest missatge també és real i el anem rebent permanentment i el anem suplint amb aquesta creativitat que tots portem a dintre d'intentar, això, donar un cop de mà a la gent. No sé si... Sí, això sí està clar i hi ha un, podríem dir, com una mena de discurs hegemònic, que pesa, que és aquest. Però en què ens estem trobant? Just una reacció en el sentit contrari, és a dir, que tens fills o que hi ha joves que no volen seguir això i que estan disposats a guanyar molts pocs diners amb tal de viure una vida més plena. Una de les coses que m'horroritzen més, m'horroritzen, és una manera de dir, perquè estem acostumats a tot, però cada cop que sento dir allò que els fills viuran pitjor que els pares, penso, això és conseqüència precisament d'aquest suposar que només es pot viure millor si tens més calés i un cotxe més gran. No senyor, els nostres fills ja viuen més bé que nosaltres i viuran millor que nosaltres precisament perquè estan trencant aquesta cadena, perquè no estan disposats a pensar que viure millor vol dir treballar com uns desesperats per a veure si així es poden comprar un cotxe més gran, no dic tothom, però que cada vegada hi ha una expressió més gran de gent que no està disposada a afegir-se a aquest carro boig de l'enriquiment o del consumisme i en tenen prou amb una samarreta i no els diguis que es mudin i no volen una gran festa per casar-se i no volen un cotxe perquè fins i tot els fa nosa i prefereixen anar amb transport públic o llogar-lo si un dia el necessiten i això és una experiència creixent. Tots els moviments que es produeixen al món, però aquí també, els slow foods, els slow en la salut, per exemple, la manera d'atendre la salut, l'educació lenta. Jo no et diré que això sigui l'hegemònic, no es diré que és el predominant, però hi ha molts indicis que això s'ha acabat, que hi ha una reacció en sentit contrari potentíssima. Però fins a quin punt és una reacció? És a dir, jo també veig que els joves són més austers, per exemple. Hem passat d'una època en què a les escoles els mestres i els professors havien de lluitar per la moda de les marques cares, recordeu? El que no portava unes Nike era un desgraciat. Hem passat a una generació de joves ara que més aviat valoren l'austeritat, que no volen cotxes perquè contaminen. Tothom es vesteix al Decathlon. Que volen que es vesteix al Decathlon, que volen estar en harmonia amb la natura, que pensen en el consum de proximitat, etc. Bé, això no deixa de ser un factor de reacció en positiu a una tendència que era la dominant. Fins a quin punt aquesta reacció
serà també una moda passatgera? Quines possibilitats té de pujar? I un altre aspecte també, l'última enquesta que surt dels joves, em sembla que és una del CSIC i una altra del Centre Reina Sofia, que a diferència de la generació de fa 15 anys o fa 10 anys, que la gent es queixava del passotisme dels joves, el suposat passotisme dels joves, ara veiem un retrat d'un jove absolutament conscienciat i absolutament preocupat pel seu entorn, en proporcions molt majoritàries. És a dir, realment aquests canvis creuen que seran duradors o són una mera reacció i a la que torni a haver-hi creixement econòmic tornarem? Perquè, clar, si, com diu el professor Cardús, per tenir consciència hem de tenir dificultats, doncs, home, llavors, quanto peor mejor, o què? No, jo no deia això, deia la consciència de l'incertesa, jo crec que aquesta no l'hem de perdre mai, en qualsevol situació. Saber que, no sé, no em vull posar tràgic, oi? Però saber que demà et poden diagnosticar un càncer... Sí, però això és l'atzar. I una altra cosa és que demà te treguin la vivenda de la hipoteca que tens i te deixen al carrer. Clar, és que hi ha moltes incerteses. Hi ha incerteses. D'acord. Jo dic, tenir consciència, pensar que no som super no sé què, i que ens pot passar, perquè potser per l'edat que et comença a esclatar al voltant tota mena d'experiències d'aquestes, t'adones de fins a quin punt som fràgils i fins a quin punt sovint ens ho hem amagat. O bé també en el terreny econòmic, és a dir, pensar que érem capaços de comprar qualsevol cosa. Jo recordo, vam fer un programa, vaig col·laborar, vaig assessorar amb un programa de TV3 que es deia, no sé què en vam dir, retrat d'una generació o una cosa així, que era joves penso que eren de 20 a 30 anys, que explicaven la seva experiència en el món del treball. Vam buscar la meitat amb feina i la meitat sense, aproximadament buscant les proporcions adequades. Que era molt bèstia veure, recordo molts casos, però n'hi havia un que era un xicot que havia deixat els estudis als 14 o als 15 anys, s'havia posat a la construcció. Amb 20 anys feien cofrats, amb 20 anys cobrava més de 3.000 euros al mes. Fora de càmera va dir que, de fet, amb negre encara més. Es casa amb una mestra, 1.500 euros més al mes, es compren una casa, pagaven una hipoteca de 1.600 euros cada mes, amb 23 o 24 anys. I no havien estalviat res, de manera que el dia que es queda sense feina, és que era divertit veure la cara que feia i deies que no sé què ha passat. Dius, què ha passat? Doncs que no t'havies adonat que la vida no és segura, que pots perdre la feina, que et pots posar malalt, que pots... És a dir, quan parlo d'incertesa, parlo des de la incertesa aquesta vinculada a la biologia, si tu vols, fins a la de caràcter social. Llavors, no es pot perdre de vista que un pot perdre la feina, que es pot posar malalt, que pot tenir un disgust, que pot quedar sol. Aquesta consciència de l'incertesa, que no és la de la dificultat merament de la crisi econòmica, una consciència que jo crec que m'acosta cap a les coses que tu sols reflexionar, és el que genera consciència de necessitat de compromís, de necessitat de resposta. I esclar, si em demaneu que miri la bola de vidre si això es durarà molt o no, no ho sé, no em veig amb cor de dir-ho, però jo crec que aquest és un moviment de fons. Jo penso que és de fons, no és merament reactiu perquè té uns orígens anteriors a la mateixa crisi, no neix ara aquests 5 anys, és un moviment que té més profunditat i a més, perquè vosaltres ho dèieu també i estic completament d'acord, l'increment de complexitat en la que vivim també ens posa més clarament davant de l'incertesa, de la impossibilitat de controlar totes les peces. Abans tu podies pensar que tindries una feina tota la vida o una parella tota la vida. I ara no dic que sigui impossible, el de la feina sí, el de la parella es pot mirar de mantenir, però ara és molt freqüent això que en diuen els segons viatges o les segones biografies, gent que als 40 anys canvia tot el panorama i els que ja en tenim 60, quan et diuen fulano de tal, un de la teva generació, una mica més gran, acaba de deixar la dona i s'ha aparellat amb no sé qui, dius, estem com una cabra, però hi ha gent que està disposada, perdó, no voldria ofendre ningú, però vull dir que hi ha gent que als 60 anys
se sent amb el coratge de tornar a començar de zero una relació, un canvi de feina. Però esclar, això sí que et posa davant de la incertesa i no hi ha res segur. I jo crec que aquesta incertesa ens ajuda a humanitzar-nos, a humanitzar la vida, a necessitar amb més força aquest vincle amb la comunitat. Jo no sé. Sobre això, esclar, a veure, hi ha dues coses que voldria dir. Jo tinc un dubte, que és el següent. Veig que hi ha un sentit reivindicatiu molt fort. Hi ha casos que són obvis, és a dir, que quan treus d'un pis a una persona i que s'espavili, és d'una injustícia total. Però tinc la impressió que som molt més fàcils aglutinar-nos per reivindicar uns drets que exigim i no som massa conscients que darrere de cada dret hi ha un deure. M'explicaré. És a dir, jo sóc una persona que tinc dret de disfrutar del paisatge més bonic del Pirineu. Però, de fet, quan aquell paisatge està brut, jo tinc l'obligació de contribuir a netejar-lo. Jo tinc el dret que si un fill o un net meu està malalt el pugui portar a l'hospital, però tinc l'obligació de portar una vida que sigui saludable per la gent del meu entorn. És a dir, darrere d'un dret hi ha un deure. I veig que moltes vegades la inèrcia, diguem-ne, de la reivindicació és sobre drets. I aleshores aquests drets sempre s'agafen per la via corporativista dels mateixos que pateixen aquest problema i que reclamen aquest dret. I fa falta, al meu entendre, una tensió nacional perquè no sigui una suma de corporativismes els que vagin reclamant els drets pertinents, sinó que sigui la construcció d'una societat i d'una comunitat molt més humana. I aleshores, aquí sí que jo ja entraria, diguem-ne, amb el fet polític, de dir, escolta, a veure ara que hi ha unes perspectives pel país importants. Per què les volem? I les volem per fer que els nostres fills tinguin unes condicions molt més humanes, molt més de progrés i de progrés cultural, personal, educatiu, etc. Volem tot això. Doncs això queda molt difuminat perquè anem per la immediatesa. I ara vinc a el que tu deies, Salvador. És a dir, sí que hi ha una gran capacitat d'improvisar projectes vitals al llarg de tota una trajectòria que abans no era així. I jo que vaig néixer, jo us ho deia l'altre dia, al segle XIII, exactament vaig néixer al segle XIII, i després ho demostraré, doncs que teníem la família, el treball, tot això era perenne al llarg de tota la teva trajectòria i no havies de viure del diner perquè quasi no circulava. I per tant, amb molt poc passàvem, i sobretot en la meva infància es podia ser pobre, amb una gran dignitat. Entre altres coses perquè la gent del teu voltant també era pobra i tenien una dignitat extraordinària. I ara, amb l'immediatisme, hem d'anar refent permanentment la nostra trajectòria vital, l'hem de construir sense aquella fixesa mínima que es necessita i sobretot quan et vas fent gran encara es necessita més. I aleshores, a veure, davant de tot això, el meu compromís que em surt és dir, escolta, a veure si som capaços, a través de l'educació i de la cultura, establir una comunitat humana molt més sòlida. I entenc per cultura, primer, la capacitat d'admirar coses que no són útils immediatament, sinó que per si soles tenen un valor que transcendeix aquell sentit d'utilitat que permanentment necessitem. Entenc per cultura admirar la gent que té aquesta creativitat, que sé disfrutar llegint una poesia, mirant un quadre, mirant un paisatge, estan parlant amb persones no de coses purament immediates i interessants, sinó que ens ajuden a anar una mica més enllà. I entenc per cultura una cosa per mi fonamental, i és que mai perdi la meva condició de subjecte, que pensa que quan té un sentiment sap que el té ell, i que no queda massificat. I per tant, quan em parlen de cultura com a empresa cultural, mercat cultural i indústries culturals i tot això, penso que m'estan
introduint allò que ha de ser un element determinant de la meva vida, me l'estan barrejant amb allò que realment en el qual jo he de tenir un sentit crític. Per aquí és per allà on la il·lusió de construir un país així em porta a un compromís polític que no és de partit, sinó que és, diguem-ne, de persona que interessa de cara als altres. Pel compromís polític és un concepte fonamental, la idea del bé comú. Sí, senyor. S'està difuminant aquesta idea del bé comú? Jo diria que no vivim temps massa propicis, no veiem massa exemplaritat en la política respecte de cultivar el bé comú, més aviat el bé individual, el bé... Sí, i l'equilibri d'interessos, és a dir, uns et demanen una cosa, els altres te'n demanen just la contrària, doncs a veure com ho fas per anar passant. No per veure com d'aquella dialèctica entre dos interessos contraposats i pots trobar un sentit més comú de participació i de tot això. Això costa molt i predicar-ho et fan fer veure que estàs a la lluna immediatament. Però per mi és la proposta i de cara al nostre país encara amb més força, perquè crec que es donen les potencialitats de poder-ho, diguem-ne, definir i de marcar els objectius del bé comú amb aquest sentit humà i, per tant, amb aquesta capacitat, diguem-ne, d'arrossegar la gent en aquest sentit. A risc, Salvador, a risc de tornar a semblar-te catastrofista, però jo diria, no creus, m'agradaria que aprofundissis una miqueta en el que ell acaba de dir, sobretot el tema de la política, entesa com majoritàriament s'ha entès en els últims anys, la deriva aquesta que ha tingut la política en els últims anys, d'una estructura professionalitzada, desvinculada de la realitat. És a dir, la política què és? Un partit polític que el fan 4 que tenen l'interès de fer política perquè tenen un interès extra, personal, etc. O la política és aquesta democràcia deliberativa que comencen les associacions i que facilita la participació ciutadana. És que no és... Què entenem per política i què entenem per bé comú, no? A veure... Esclar, és que intentar definir el bé comú en una societat plural i diversa no és fàcil. Quan la societat era homogènia, era molt més homogènia, tothom havia nascut al mateix país, tothom compartia o majoritàriament compartia un determinat credo, una determinada creença. No sé si se sent ara. Se sent, no? Em giro molt cap allà, ara us miro vosaltres. És a dir, quan la societat era molt més homogènia, la gent havia nascut al mateix poble, la creença era majoritàriament la mateixa, quan les pautes educatives, escolars eren molt similars, quan l'experiència, diríem, social i laboral podia compartir-se, perquè tu podies arribar a casa i dir, escolta'm, els enciams se m'han espigat i tothom t'entenia, no com ara que si expliques què t'ha passat a la feina ningú et pot entendre. En una societat molt més homogènia, diguem, parlar de bé comú o d'interès general era relativament fàcil. Fàcil no vol dir que fos honest, també, perquè volia dir que era més fàcil també manipular la situació. Però jo com que vaig créixer, això es deu tenir elements biogràfics, però jo vaig créixer esperant, desitjant una societat plural i diversa, on no ens diguessin a cadascú què havíem de fer i què havíem de creure i quin era el model o de família o el model, sinó que cadascú pogués triar. Esclar, ara em costa enyorar el bé comú, per dir-ho així, en el sentit aquest d'un model compartit. Si ho posem en un nivell retòric, en el bon sentit de la paraula, diguem, oral o escrit, molt abstracte, sí que podem arribar a dir que compartim valors, però jo sempre he dit compartim valors sempre que no concretem. És a dir, esclar, podem dir, no, estem a favor de la tolerància, sí, la tolerància, però no ho concretem, perquè si diem què és el que ens sembla que hem de tolerar i el que no, ja tornarem a estar discutint. Però la societat ha de discutir sobre els problemes que té. Sí, però jo dic que el que estic dient és que només sembla que estiguem d'acord sempre que no entrem en detalls.
Però si entrem en detalls en una societat complexa com aquesta, no estem d'acord. Podem mantenir grans afirmacions, però jo crec que això ho podríem portar en el terreny que volguéssiu, en el valor que volguéssiu, el mateix, en qualsevol. Llavors, no és fàcil, simplement el que volia dir és que no és fàcil en una societat complexa i canviant, tu deies abans accelerada, amb noves tecnologies que canvien les nostres formes de relació gairebé sense ni adonar-nos. Els mòbils s'han imposat en 10 o 15 anys, és la primera tecnologia que s'universalitza, que arriba al 100% gairebé de la població en un període brevíssim i sense que ens n'haguem donat, i pagant, que la tele com a mínim era gratis, però és que això s'has de pagar cada mes, i la gent paga. En les situacions de pobresa més extrema, la gent porta el mòbil al damunt, perquè no pot viure sense, i ho dic sense cap ironia, no pot viure sense perquè és molt complicat. Fins i tot suposo per anar a fer cua a Càritas deus necessitar un mòbil, per dir-ho així. És una situació que a més és fàcil observar-la. Llavors, per tant, aquesta és la primera cosa. I la segona que volia dir, que em suggeria el que estàvem reflexionant, és que qualsevol canvi, qualsevol millora té també la seva contrapartida, té el seu preu. Nosaltres podem ser defensors de la llibertat, però la llibertat té un preu. Tu em deies un deure i un dret. Jo crec que estem fent servir paraules diferents per dir coses similars, però això té a veure amb els contextos professionals. Però, esclar, jo estic a favor de la llibertat, sí, però, esclar, el que no puc voler és una societat més lliure, però amb la comoditat de quan era homogènia. A casa sempre es deia... Homogènia no ha sigut mai, tampoc. Bueno, Déu-n'hi-do. Hi havia una religió majoritària, però hi havia diferències socials. Però a casa es deia no es pot repicar i anar a la processó o moros o cristians. I, perdoneu l'incorrecció, però per dir-ho així, tu no pots voler més llibertat sense pagar el preu d'aquesta llibertat. No pots voler més educació i més salut sense pagar el preu de què vol dir tenir més educació. Més educació, per exemple, vol dir que els fills tinguin oportunitats per anar-se'n a viure no saps on del món. És clar, si tu has d'educar a unes criatures que no saps ni si viuran a la teva pròpia comunitat en les quals les eduques, perquè pot ser que se'n vagin a viure a Xangai, Déu no ho vulgui en els meus nets, però suposem que els passa això, que els agafa la falera d'anar-se'n a Xangai, quina educació els hauràs hagut de donar? Si els dones una educació molt vinculada a la teva comunitat, és que gairebé els fas incapaços, inadaptats. En aquestes circumstàncies, jo l'únic que dic és que, esclar, no es pot voler tot. I jo, com que no tinc cap enyorança pel passat, cap ni una, ni per la meva infància, que va ser molt feliç, però no la voldria pels meus nets, el món actual ja veig que té molts desafiaments, però francament no el canviaria ni per 10 anys enrere. Tot i que estic d'acord amb això, és a dir, el progrés ha sigut permanent i n'hem d'estar contents d'això. Però jo continuo rumiant ara sobre si seria capaç de donar algunes notes, ni que siguin genèriques, sobre el bé comú. Perquè sé que el meu país, si el sé formular, ni que sigui d'una manera genèrica, amb uns valors que són transversals. I perquè és necessari, no? Sí, és a dir, en un francès et dirà el de la República Francesa i dels 3 valors que tots ja sabem, un anglès et dirà el que sigui. Doncs a mi, com em sembla que podria interpretar que volem que el nostre país avanci, sense marcar línies, diguem-ne, dogmàtiques, però que avanci primer que l'educació sigui una de les grans preocupacions del país i que encara que els meus nets hagin d'anar a Xangai continuaran sent nets meus, perquè l'educació té per referència el nucli, diguem-ne, de responsabilitat bàsica. I a més,
sé que hi ha molts pares que parlen amb els seus fills més sovint i amb més profunditat a través de l'Skype. És a dir, hem d'entendre que els punts de referència bàsics i fonamentals són sempre personals i són íntims i ens surten de dintre. I per tant, a mi m'agradaria un país que donés prioritat a la qualificació dels mestres, a la responsabilitat dels pares i ser exigents amb els alumnes i per tant amb l'educació i amb el que he dit abans de la cultura. I m'agradaria un país on la gent no s'hi arrepengés, però els qui estan marginats fer tot el possible perquè es posin a dintre un altre cop de la societat com un tema prioritari i bàsic. I que reclamar la responsabilitat d'una manera col·lectiva faci que els qui s'escaquegen de la seva responsabilitat se sentin en fals i tornin a entrar, diguem-ne, en la dinàmica del que ells, lògicament, han de fer en el camp laboral, en el camp social, en el camp que sigui. A mi m'agradaria que Catalunya avancés, diguem-ne, en aquesta línia, amb un intent de fer no un estat del segle XIX, per dir-ho així, en el que eren les fronteres i els exèrcits i tot això, sinó del segle XXI, que és intentar trobar els valors que ens donguin sentit a la nostra convivència. I la justícia social hi entraria? Ho acabo de dir, és a dir, en termes de solidaritat, diguem-ne, de tota la gent, i prioritàriament i justícia. Però no és el mateix solidaritat que justícia. Bueno. Esclar, no puc estar en desacord amb això, està clar, no? Però diríem, suposo que és el mateix que volen els danesos i el mateix que volen els irlandesos. Però s'ho expliquen a la seva manera. Home, sí, esclar, perquè cadascú té la seva tradició cultural i el que sigui, no? Però vull dir que a les grans línies hi estem d'acord, llavors resulta que uns pensen que això ho farà més bé el PP i uns altres que ho farà més bé la CUP, i en aquest sentit és el que jo dic, que quan entrem a concretar en una societat plural doncs hi ha projectes molt diferents, tots buscant això, tots se suposa, o gairebé tots buscant que disminueixin les desigualtats, que hi hagi més justícia social, etc. I abans m'has fet perquè no volia escapar-me del que demanaves sobre la política, si la política ha perdut de vista aquests grans objectius. Jo diria que en termes generals no. Jo crec que la major part, almenys dels polítics que jo coneixo, mai han perdut de vista aquests objectius. El marc, el tipus d'estructura política que vam construir o que van construir a la transició ha permès que hi haguessin aprofitats. Alguns sorprenentment, perquè no ens ho imaginàvem, d'altres tampoc no queda tan clar si eren tan aprofitats o què passava. Jo crec que la complexitat de les persones i la complexitat dels contextos familiars i dels contextos socials també no s'ha de justificar res, però hi ha coses que es pot comprendre. Posaré un exemple que demà, perquè el tinc fresc, perquè demà publico un article a La Vanguardia sobre això. Fixeu-vos, el senyor Rato, que ara està sotmès a investigació, ara hem fet una cosa que consisteix a agafar declaracions de fa 15 anys, on deia que s'havia de ser estricte, les hem comparat amb el que podria ser el seu comportament actual, i diem, com pot ser que doni lliçons? És que potser quan donava lliçons es comportava bé. Perquè hem de sospitar que fa 15 anys era un defraudador. Diríem, vull dir que el que ha passat ara probablement s'ha d'interpretar en funció del que ha passat o del que li ha passat els últims 2 anys, però no podem comprimir una biografia fent la contradictòria, diguem, simplement perquè eliminem que han passat 15 o 20 anys per entremig. Què vull dir? Que hi ha casos, o que hi ha hagut casos, en què efectivament les regles de joc i la poca solvència moral de les persones, evidentment, han portat a que alguns aprofitats poguessin trobar comoditat en unes regles de joc molt precàries, molt imperfectes. Però la majoria dels responsables polítics, els que jo conec de la meva ciutat,
la majoria dels que estan en els governs que hem conegut, algú pensa que no volien que funcionés bé la sanitat, que hi hagués menys desigualtat social, que l'escola funcionés bé? Potser els podem dir, doncs et vas equivocar de decisió, però que s'equivoquessin de decisió no discuteix per res que no hi hagués la millor bona intenció, el del canvi en positiu. I, home, jo això no en tinc gaires dubtes. I em sap greu que el discurs, o em sembla lamentable, en el sentit de lamentable, de lamentar-ho, que s'estigui fent un discurs antipolític que sembla que esquitxa o afecta a tothom, quan la majoria han estat gent que s'han compromès amb la seva comunitat, que hi van entrar, com en el teu cas, per aquest compromís amb la comunitat, i que s'hi han mantingut moltes vegades abandonant les seves pròpies carreres professionals. M'he passat 4 anys tenint els 135 diputats allà davant i mirant-los per la cara. La immensa majoria, anava a dir el 99, però ara ja no m'atreveixo, la immensa majoria són gent d'una bona fe extraordinària i amb uns desitjos de lo millor pel nostre país. Però hi ha 2 elements que m'ho distorsionen una mica. Primer, les lògiques endogàmiques dels partits, que fa que la teva tasca quedi instrumentalitzada en funció d'uns paràmetres que ja no ets tu, sinó que és la gent que tens a dalt, que t'ho fan anar, diguem-ne, d'una altra manera. Primer punt. I segon punt, que també em distorsiona tot això, perquè ara, si ets polític, has d'anar per la vida demanant perdó, perquè dius, escolti, miri, què hi farem? Soc polític, vull dir, d'això. No, va així. Doncs hi ha tot un sistema mediàtic que el que fa és erosionar a la democràcia representativa d'una manera absoluta. Et pots trobar en una tertúlia amb un personatge que és allà només perquè li han dit vine a tu i no vingués un altre, i es pugui carregar, per exemple, el president de la Generalitat amb qualsevol cosa. I queda tan tranquil. I allò ha arribat a una immensa majoria de gent. I dius, escolta, que per fer política has de guanyar unes eleccions i t'hi has de posar i t'hi has de comprometre la teva vida. Bé, això, al meu entendre, distorsiona la institucionalització que és la democràcia representativa. Perquè el punt de convergència, diguem-ne, de tot el pluralisme polític s'aguanta perquè tots estan aixoplugats en una mateixa institució, que és, en aquest cas, que parlo, és el Parlament. I allà és on el valor de la paraula ha de tenir el ple sentit. Doncs trencar això, i ho estem però massegant d'una manera excessiva i molt forta, ens estem socavant nosaltres mateixos la dinàmica política. Però una qüestió, qui està socavant la democràcia és la gent que critica aquests comportaments o el que socava la democràcia és que cada dia, per exemple, avui podem llegir que hi ha un partit que ha governat en aquest país durant molts anys, que s'ha finançat irregularment i que, per tant, ha tingut uns avantatges, tenint en compte com és la democràcia mediàtica i la influència que té tenir diners, és un actor polític que ha fet trampa i s'ha aprofitat d'aquesta trampa per tenir preeminència sobre els altres i guanyar uns escons que després els senyors que estan en aquests escons són tot l'honestos que vulgui vostè, però que estan allà perquè han fet trampa en la campanya electoral. No ells. No ells, bé, d'acord, però estan... Sí, les seves sigles. Llavors, qui danya més la democràcia? El que la perverteix o el que critica la perversió? Els dos. A veure. Els dos. I en aquest moment tots hem de tenir una gran responsabilitat en aquest sentit. Escoltin, el regeneracionisme polític s'ha de fer amb lleis, amb controls, amb tot el que vostè vulgui. Però si el polític no és aquell que quan en el seu poble hi ha una desgràcia ell la viu com una cosa personal i si hi ha una alegria la viu també com una cosa personal, si no hi ha aquest lligam personal amb la comunitat política on estàs, és un polític que pot anar a la deriva per lo que vagi. Per tant, primer punt, observar que el món, diguem-ne, de la política és un compromís, per tornar al començament d'aquesta xerrada, és un compromís personal i que el partit és un instrument que si et serveix, continua'l. I si no et serveix, deixa'l. Perquè això és així, com tot instrument. Aquest seria, diguem-ne, el primer punt.
El segon, jo quan vaig començar a militar amb el meu partit, era l'any 76-77, les primeres eleccions. Em van donar un sarró i la meva actitud de militant era anar embustiant tot el que em van donar. Em van fer un mapa de Barcelona i em van donar un tros, i allò havia de fer-ho. Ara, com que tot es fa a través de la televisió, són els diners que disposa un partit per veure com i de quina manera actua. I els militants servim per aixecar una bandera a darrere de les càmeres de la televisió. Perdonin la caricatura, però va així. Aleshores, o tornem a recuperar la dignitat de la política pel seu concepte i no com un màrqueting que serveix per ensorrar l'altre i per dignificar-me a mi mateix, fent les dues coses, o no ens en sortirem. Però jo crec que me n'he anat molt lluny del que havíem de... Jo crec que la qüestió era pertinent. Jo crec, és a dir, no és una societat madura, no pot tolerar comportaments no ètics, especialment si són a més il·legals, però no cal que siguin il·legals, si no són ètics no els ha de tolerar. Però jo coincideixo amb en Joan que tampoc és ètic el descrèdit general a benefici del propi interès, a benefici o de vendre més diaris o d'enfonsar l'adversari perquè tampoc la informació no és angelical, també té interessos i també pren partits polítics a favor d'uns o altres i per tant jo estic veient, fins i tot hi ha alguns programes que no dic que no em diverteixin a la televisió, però home, tenen la proa posada contra un determinat partit, que certament no és el meu i que ja em fa riure que s'hi posin, perquè dius, bueno, ja m'està bé que els estomaquin, però no em costa gaire veure fins a quin punt hi ha una intencionalitat política i no un objectiu de veritat. I per tant, també perquè saber el que és moral i immoral costa, jo què sé, que en una papereta, en lloc de posar el nom del partit, hi posis la cara del polític, no sé si és una cosa moral o immoral, perquè en podríem també discutir de quina mena de trampes es fan o quina mena d'usos es fan d'aquestes coses. Però hi ha una cosa, un tercer element que per mi és fonamental, que és, i tornem a les qüestions del començament, és la responsabilitat del ciutadà. Si hi ha comportaments, diguem, impresentables i la gent els vota, aquí tenim un problema doble, el de l'immoral i el del que no és estricte o no és exigent amb aquest comportament. Tots sabem que hi ha hagut a altres països, jo què sé, un ministre perquè ha passat un excés de velocitat i ha posat la multa a nom de la seva dona, ha deixat de ser ministre, o una ministra sueca que no sé, que portava un Toblerone que li van regalar un Toblerone, o un que sembla que la tesi no era tota feta d'ell, hi havia una part de... Ostres, són societats políticament madures, molt exigents, i que vigilen i que els polítics no poden resistir aquests comportaments. Aquí no ho tenim encara. Això em porta a l'última cosa que abans d'acabar voldria que no ens anéssim sense reflexió, que és la part de la reflexió. Hem parlat molt de l'acció, però la reflexió, és a dir, perquè no hi hagi aquesta alta tolerància social als comportaments no ètics, en realitat, que hi hagi tolerància a la corrupció i es torni a votar la corrupció és perquè hi ha un sentit utilitarista de la política. Hi ha un estudi, per exemple, que demostra en quins casos, un estudi molt interessant perquè analitza, no sé si són 200 o 300 casos de corrupció que hi ha hagut a Espanya, i analitza en quins casos han sigut revalidats després en eleccions següents o no. I hi ha una clara diferència en el comportament de l'electorat quan en el cas de corrupció s'aprecia que hi ha la caradura d'un polític que s'embutxaca pel seu exclusiu benefici, una determinada que fa malversació, que fa una altra cosa, dels casos que són moltes vegades municipals, que és una recalificació que a ell ha cobrat unes comissions i probablement uns polítics se n'han portat una part d'aquestes comissions, però que inicialment repercuteix sobre tot el poble. Llavors no deixa d'haver-hi aquí una mentalitat utilitarista, en el sentit que som capaços de tolerar aquesta corrupció en la mesura que li veiem un benefici material per tots, diríem, no? Llavors, la qüestió, per englobar-ho tot, i ja contestaran com vulguin en cada... La reflexió a on es fa? És a dir, què és el que dificulta que hi hagi
una reflexió serena, crítica, que permeti a la ciutadania empoderar-se, aquesta paraula que ara és tan important, és a dir, la ciutadania com pot, diríem, armar-se en el seu pensament per tenir una consciència cívica, una educació cívica que la faci més intolerant en totes aquestes situacions i que sigui més capaç de lluitar contra aquestes situacions. A on s'ha de fer aquesta reflexió? A on es fa aquesta escola de ciutadania? Què paper tenen els mitjans de comunicació? Quin paper té la universitat? A on es pot fer això? Però abans la primera. A veure, hi ha un punt fonamental, i és que aquí som mediterranis i catòlics, que si fas un pecat te l'esborren. Abans era la religió i ara és els mitjans de comunicació, si no en parlen al cap de 2 anys i ja està. I els altres països que tenen això són luterans, que tenen una consciència molt més sensible del que és el rigor de la moral. I això és diguem-ne, un llast que portem a sobre molt i molt fort i que no ens ho podem treure així com així, perquè és d'aquesta manera. Amb tot, sí que hi han d'haver exemples modèlics, diguem-ne, de no tolerància, és a dir, de tolerància zero a qualsevol d'aquestes coses. La distinció que fa de dir, home, una cosa és recalificar un terreny que al final al poble li va bé perquè podem fer més pisos i els botiguers tindran més clients per poder... Doncs això, zero. Zero. No pot ser que fem una administració acomodatícia de la corrupció i de la no dignitat. Això és el que per mi em sembla que s'hauria de fer d'una manera molt i molt important. I ara el que anem dient, això els jutges, i com que els jutges van molt a poc, fins al cap de molts anys, diguem-ne, no es despenja un altre cop el tema. És a dir, tenim una administració de la corrupció que no és moral, sinó que és procedimental. I aquest és el gran tema que em sembla que necessitem tractar amb molta urgència, perquè si no els que som polítics hem de demanar perdó per ser-ne. Estaria bé acabar així, no? No, a veure, jo potser per també portant l'aigua cap al meu molí professional, no per contradir el que diu en Joan, però per afegir-hi unes altres consideracions, jo tinc la impressió que és fonamental les regles de joc amb les que juguem. Hi ha societats que tenen unes regles de joc que permeten, per no dir que afavoreixen, comportaments, podríem dir, poc virtuosos. Un altre model d'hisenda probablement disminuiria o obligaria a disminuir notablement certs comportaments il·lícits a tots nivells, perquè, esclar, el problema de la corrupció, el problema de l'exigència moral, no és només de presa de consciència, és de saber si aquí estem tots esquitxats. És a dir, si quan hem portat el cotxe al taller i ens han dit que si volíem factura o no, però que la factura volia dir pagar un 20% més de la factura, dius, bueno, aquesta mena de coses. Per tant, per dir-ho així, són les regles de joc, o si tens un sistema impositiu que per treballar has de pagar entre els autònoms, la retenció, no sé què, que dius, saps què, ho farem en negre, que per aquests calés ara no ens hi posarem, no? I per tant hi ha qüestions que tenen a veure amb les regles de joc que fan que una societat sigui més disciplinada. No és que... Jo sempre poso un exemple dramàtic, que sé que és molt lleig, però dic, escolteu, quan es van començar a instal·lar els grans supermercats, els hipers, que en dèiem en aquells moments, vam començar a anar a comprar amb carro. Anàvem al cotxe, agafàvem un carro, omplíem el carro i el deixàvem al costat del cotxe. Ja hi havia rètols que deia, posi el carro a la pila, però veies aquell pàrquing ple de carros i no se t'acudia agafar el teu carro i fer el ridícul i anar-lo posant a la pila. Alguns ho feien o ho fèiem, perquè jo soc molt virtuós, però... Aniràs al cel. Sí, exacte, altres coses no, però al cel segurament. Però la veritat és que era un comportament, per dir-ho així, gairebé ridícul si el pàrquing era ple. Com es va resoldre que els carros estiguessin a lloc? Posant un paratet que poses €1
i per recuperar l'euro l'has de portar a la pila. Llavors, hi ha solucions, hi ha regles de joc que et fan virtuós, et tornen virtuós. Esclar, hi ha gent que diu, home, però això no té mèrit, el mèrit seria que sense l'euro portessis el carro a la pila. Pot estimular. Jo trobo que això del gènere humà és tan complicat i som tan... Hem d'incentivar. Alguna paratet per posar l'euro i que ens tornessin virtuosos, per dir-ho així, no ens estaria malament. Al capdavall el que és important és que els carros estiguin a la pila i puguem circular bé. Per tant, hi ha una qüestió de regles de joc. Abans comentàvem, jo què sé, la llei de partits o les lleis electorals. Home, són coses que automàticament canvien aquestes regles de joc, ens tornen virtuosos, no perquè abans no ho érem i ara ho serem, no per una reflexió estrictament moralista, sinó perquè, no sé, la meva feina, ja us dic als estudiants, per fer bé de sociòleg, un ha de saber-se posar a la pell dels altres. I us dic, fins i tot, si voleu entendre un comportament criminal, hauríeu de ser capaços de posar-vos a la pell de l'assassí, que no vol dir justificar els assassins, però va bé saber per què un assassí assassina. Llavors, moralment i judicialment ja el posarem a la presó. Però si vols entendre per què ha matat algú, ho has d'entendre, no en tens prou amb el judici moral. És una vella sentència, que em sembla que és de la Bíblia i tot, que diu que qui jutja no comprèn i qui comprèn té més dificultats per jutjar. Jo crec que la comprensió és imprescindible abans que llançar-se al judici si és que tu vols saber per què passen les coses, i la meva feina és més de comprendre que de jutjar. Però, diríem, un cop entens la complexitat de les persones i de les relacions, pots arribar a entendre per què passen determinades coses i per què no podem demanar individualment que tothom sigui un heroi moral davant de tot el món. Per tant, canvi de regles de joc, per mi això és fonamental. I això porta a l'exercici de la virtut, a vegades poc reflexionada, a vegades amb poca consciència, amb poca reflexió. Però el món no comença per la reflexió, comença per l'acció. I un nivell superior de maduresa és el que afegeix reflexió a l'acció. Però no podem començar al revés. Pensar que podem començar amb sermons, per dir-ho així, i que els sermons canviaran, no, hem de canviar l'acció precisament per fer possible una reflexió ordenada sobre aquests comportaments morals. I aquí, qui té la responsabilitat? Doncs tothom, els mitjans de comunicació, l'escola, els mestres, els professors en general, els pares i les mares, i tots estem implicats en aquest exercici, diríem, no de moralitzar en el sentit de fer sermons, perquè a més, clar, sermons alguns en saben i d'altres no, sinó en aquest compromís de canviar les regles de joc. Jo quan m'he atrevit a escriure algun llibre sobre educació, sense saber-ne massa, però he insistit molt en això. És a dir, el que educa en els valors dels que parla el Joan a una criatura és si som capaços que la nostra vida de cada dia fins que ens llevem, que anem a dormir, reflecteixi això. Si jo demano als meus fills que siguin, no sé, respectuosos, però cada matí ens llevem tard i sortim enfadats perquè hem anat tard, no li puc fer un sermó sobre el respecte. Respecte vol dir llevar-se d'hora. I respecte al propi cos vol dir no sortir de casa si no has esmorzat. Però si no esmorzem a casa, no aniràs llavors a fer sermons sobre el respecte i la salut i el no sé quines històries. Per això no cal explicar-ho. En un estadi posterior pots reflexionar, però el que és fonamental és aquesta acció que és la que ens pot tornar o no virtuosos o viciosos i després ser capaços d'afegir-hi un nivell, diríem, més avançat, que tothom veurà fins on pot arribar, perquè no tothom arriba fins al mateix lloc. És a dir, es pot ser virtuós sense saber-ho, i és millor si a més de virtuós ho saps, i ho saps explicar. Sí, només no s'hi valen els sermons. L'únic que és factible és el testimoni de les teves conviccions i que es vegi que actues en conseqüència, perquè els sermons, i especialment amb els joves, per aquí els hi entra i per allà els hi surt.
Perdó. Bé, jo penso que aquestes últimes dues intervencions són una cloenda perfecta per la conversa. Podríem continuar 2 hores més, però l'horari és l'horari i una senyal de respecte també de tots plegats és acabadora. Són les 9 en punt i, per tant, acabem aquí. Ah, sí? Has deixat el... Això Li explico. Jo vaig néixer en un poble petit que pràcticament era autosuficient. El mitjà de transport era el carro i el matxo, no teníem res més. No anàvem mai al burg, que és la ciutat, o a la urbs, perquè no en tenia cap necessitat. El que manava més al poble era el rector. Per tant, estàvem en l'època de la cristiandat, diguem-ne. El que era el papa a l'imperi sacre romà germànic, doncs el meu poble també era la cristiandat. I en aquest sentit vaig néixer, diguem-ne, en el segle XIII. No hi havia diner, no hi havia diner. No hi havia diner, no? Sí, exacte. Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots. Tenen a fora el fulletó del cicle sencer. Estan convidats tots a la següent conversa. Moltes gràcies per haver vingut a aquesta. Bona tarda.